El Consell Comarcal del Berguedà ha renovat la seva pàgina web de turisme per tal d'adaptar-la als nous usos que els visitants fan de la informació turística. Aquesta actuació és dins del programa d'aplicació de les noves tecnologies que des del Consell Comarcal es fa per adaptar-se a una societat més digitalitzada i que preveu la creació d'una xarxa intranet per facilitar la gestió de diferents àmbits d'actuació del propi Consell Comarcal. Els 2 últims anys hem intentat, des del Consell Comarcal del Berguedà, apostar per les noves tecnologies. Ho vam fer fa uns mesos amb la presentació de la pàgina web del Consell Comarcal. Actualment estem parlant d'intentar fer un intranet propi del Consell Comarcal del Berguedà, que pot ser útil a àrees tan importants com és l'àrea de serveis socials del Consell Comarcal del Berguedà, i ara amb aquesta nova web turística, que veureu que jo penso que val la pena, i també ho farem amb tots els temes que siguin de promoció econòmica. Per tant, volem fer el que és una aposta decidida per l'ús de les noves tecnologies, perquè avui en dia informar i interrelacionar-se, ja amb la utilització de les noves tecnologies ja no és una cosa de futur, sinó que és una cosa de present, i per tant les administracions públiques hem d'estar al dia, i en aquest cas el Consell Comarcal del Berguedà vol estar al dia. El nou web de turisme ofereix una visió global de la comarca, és a dir, el Berguedà en conjunt sense parlar de l'alt, el baix, l'oest o l'est. L'objectiu és potenciar la marca Berguedà i que els 31 municipis de la comarca s'hi trobin representats. Els 31 municipis que formen part de la comarca del Berguedà han de tenir representació i han de ser representats en la informació turística i la informació cultural que fem de la nostra comarca. Només així vendrem d'una forma correcta la marca Berguedà. Avui dia el visitant planeja la seva estada des de casa, a través d'internet, i per això la nova web de turisme, dissenyada per l'empresa berguedana La Maixerina, és dinàmica, fàcil de navegar i amb incorporació d'eines que permeten des de veure vídeos fins a la geolocalització de tots els punts d'interès turístics. El web també és autogestionat, el que permet una actualització més ràpida del contingut i que la persona responsable de l'àrea de turisme pugui accedir-hi amb molta facilitat. Actualment el turisme d'avui en dia tothom passa per la xarxa, ni que sigui només informar-se un moment, a buscar valoracions d'altra gent, mirar què pot trobar, saber exactament reservar els hotels, mirar quins llocs de restaurants pot anar. I una mica la filosofia era aquesta, sabent que tot el turisme ha canviat i que passa per la xarxa, identificar quins eren els requisits que busca a dia d'avui aquest turista i intentar-los plasmar en una web. Una web que, com també ha remarcat una mica el Sergi, l'objectiu principal que ens vam marcar és que a l'IMMA li suposés una feina molt senzilla la modificació de continguts. Per tant, es prioritzava el que seria la gestió de continguts que permetés que l'IMMA arribés, o la persona responsable en el seu moment de la web aquesta, arribés a la feina i no li fes mandra pujar els continguts, que això és el que ens hem trobat fins a dia d'avui. Webs molt feixugues que els responsables, per la complicació que suposava, deixaven d'utilitzar-les i per tant quedaven com fulletons estàtics penjats a la web on quan la gent entrava i buscava una informació el que trobava era informació penjada de fa mesos o fins i tot anys. L'estètica és molt intuïtiva i permet destacar en portada totes aquelles activitats que per la seva proximitat temporal o per la seva particularitat mereixen ser destacades. Una subdivisió en àrees d'interès com gastronomia o cultura, entre d'altres, permet també destacar-ne els elements més atractius pels visitants. La pàgina permet penjar-hi l'opinió dels usuaris, una eina molt utilitzada per futurs visitants que volen conèixer l'experiència d'altres turistes abans de planificar la seva estada. La pàgina ja es troba en servei a l'adreça de sempre www.alberguedà.cat.